Després, en el pavelló poliesportiu, en l'últim ple ja li vaig preguntar pels xiquets i xiquetes de l'Atlètic de Massanassa, que practiquen un esport que es diu futbol sala, però el practiquen outdoor, practiquen en una pista polivalent que tenim. Li vaig preguntar per què no podien usar el pavelló cobert i vostè em va dir que, perquè els pares m'havien dit que no podien, que no els deixaven, i vostè em va dir que quan plovia se'ls feia un hueco. Bueno, fer un hueco igual és un poquet tratar-los com esport de segona, no ho sé, jo li ho pregunte. Aleshores, una setmana després de que vostè me diguera que això no era cert, que el que jo li dia no era cert i que estava mal informada, que sí que podien accedir al pavelló, altres pares me van dir, perdona, però avui fa un fred de morir-se, estem fora del pavelló jugant a futbol els xiquets i les xiquetes i el pavelló està tancat. No sé fins a quin punt l'accés al pavelló està restringit, si se restringeix en funció de l'esport que se practica i si és així, quin és el criteri per a que uns xiquets i xiquetes sí i altres no. I també li vull dir que aquesta setmana són els pares del tenis els que es queixen també, perquè els nostres fills quan plou no tenen un espai dins del pavelló del tenis. Els xiquets i xiquetes que practiquen tenis, pares i mares, se queixen per ahir. Aleshores, no sé si vostès consideren alguns esports de primera i altres de segona o com funciona.